moltes gràcies. Començar dient que nosaltres som un centre de referència en patologia fetal i tenim nombroses peticions d'interrupció de l'embaràs en el context d'anomalies fetals que són greus o que són incompatibles amb la vida. I tenim un procés creat, però que hem decidit aplicar el Lean en aquest procés perquè pensem que és un procés que s'ha quedat poc eficient per la situació actual que tenim. Atenem a més de 200 casos l'any. La demanda s'ha anat incrementat en els últims anys amb el canvi de la llei que es va produir l'any 2010. És un procés molt llarg, des del diagnòstic, el part que han de fer aquestes pacients, el tancament del cas a la quarantena. Jo amb els professionals implicats, això implica molts documents, errors, esperes a les pacients sobre treball i realment estem davant d'un circuit que des del punt de vista emocional és complex, tant per les famílies com pels professionals que estem al seu costat. L'equip nostre ha funcionat fent unes reunions cada 15 dies durant més o menys 6 mesos efectius. Com la resta de companys veieu que és un equip en el qual hi ha companys d'infermeria, administratives, auxiliars, metges, treballs socials i com a cap la Montse Palacio, que ha estat dintre del nucli per anar monitoritzant el procés i amb l'ajuda metodològica imprescindible del Miquel Sánchez i de la Cristina Fontcuberta. Aquest és el nostre A3, que l'utilitzaré una miqueta per explicar-vos com ho hem anat fent i realment un pas inicial és documentar o descriure el nostre problema. Aquest és el nostre diagrama de flux de valors que explica una mica quin és el recorregut que fa la pacient des del diagnòstic fins a la quarantena i fixeu-vos aquí a l'esquerra la quantitat de professionals que hi ha implicats i la quantitat d'accions que hem de fer, que són aquests quadradets de color groc. El que vam fer amb el grup va ser dir, bé, de totes aquestes accions, quines considerem que són valor afegit? Ens vam posar la pell de la pacient i les vam marcar. Després vam identificar les esperes, que són totes aquestes pòsits de color groc, i veieu que hi ha moltes, i els problemes, que és tot el que veieu de color rosa. I aquí amb els problemes vam convidar a tota la gent del servei que pugés i que apuntés. Un cop definit això, el que volem és aconseguir fluxa, és a dir, volem aconseguir deixar el valor afegit traient esperes i sobretreballs. I com ho fem? Perquè això sembla inabordable, és superllarg. Vam fraccionar el procés en 3 punts i jo em centraré a parlar-vos de les accions que hem començat a fer en la visita preingrés i en el part. I hem d'anar a observar, hem d'anar a veure si allò que pensem que funciona bé malament realment és així. I llavors, aquestes visites, la visita preingrés, s'inicia a l'àrea d'ecografies de medicina fetal i vam poder comprovar que realment tenim una demanda variable, al voltant de 15-20 casos al mes, un origen molt divers, som centre de referència a patologia, però vam identificar quins eren els principals centres que ens derivaven interrupcions de l'embaràs i un punt molt important, no teníem una visita diferenciada d'aquestes pacients ni un horari establert, amb la qual cosa la majoria d'aquestes pacients es visitaven més enllà de les 10 del matí en el moment en què la sala d'espera es comença a omplir d'embarassades que venen al seu control, que comencem a portar retard i això ens preocupava molt, que aquestes pacients en aquesta situació haguessin d'esperar en aquest espai. La visita que fem és una visita que està dividida en 2 parts. La visita mèdica en què el metge fa l'ecografia, la valoració pronòstica, comença a explicar a la pacient, iniciar tota la documentació i després hi ha una part de visita d'infermeria molt important en què la infermera explica el procés, inicia la medicació i acompanya aquests pacients el dia de l'ingrés. L'ingrés el feien fora de la sala de part de tots els pacients. El primer que vam veure és que teníem un temps mig de 80 minuts per fer aquestes dues visites que està fora del temps de citació que teníem i que a més no la teníem ben coordinada. La pacient s'havia de moure per diferents àrees de l'hospital i potser fèiem retreball, fèiem que la pacient s'hagués d'esperar. Per analitzar les dades del part vam anar a revisar la base de dades que tenim dels últims 7 anys en la qual tenim diferents indicadors recollits. I jo us parlaré, veieu, el 80% de les interrupcions de l'embaràs que fem al nostre centre són de menys de 22 setmanes i analitzant aquestes dades el primer que vam veure és que teníem dos grups de pacients molt diferents. Això ens va ajudar molt al Miquel. Les interrupcions de menys de 19 setmanes, si us hi fixeu, el 95% apareixen en 7-8 hores però requereixen intervenció quirúrgica una de cada 3 pacients.
I això és diferent de la interrupció més tardana, que apareix, triga 5 hores més a parir, però que requereix menys intervenció quirúrgica. I això va ser molt gràfic per nosaltres, perquè si ara ens comencem a preguntar per què tenim aquests problemes, doncs la resposta és més fàcil. No tenim una visita per ingrés ben diferenciada, fem servir un mateix circuit de part per pacients que són molt diferents i, home, tots ho intentem fer molt bé, però no estem prou bé coordinats. Llavors, com a objectius que ens hem marcat, coordinar-nos i fer una visita per ingrés ben estandarditzada i diferenciada, i aquest 50% de pacients que apareixen ràpid, en comptes d'ingressar-les fora de l'àrea de parts, doncs ho fem a parts i ho fem de la manera més efectiva per la pacient. Llavors, per fer aquesta primera visita preingrés, doncs vam crear una visita que nosaltres vam considerar que era la ideal, i vam fer un estàndard també amb una eina visual definint una cronologia, unes accions que han de fer els diferents estaments amb un horari ideal a les 8:15 del matí, sense que la pacient s'hagi de desplaçar, la infermera ve a l'àrea d'ECOS, i vam fer proves amb professionals no implicats en el LIN, i vam veure que, bueno, podíem assumir un temps al voltant entre 40 i 50 minuts, i vam anar recollint punts positius, punts negatius, problemes, fins que ens vam trobar suficientment còmodes per fer el nou estàndard definitiu. Aquest és l'estàndard definitiu. Vam fer difusió en el servei, vam crear adequació horària i una bona distribució setmanal a l'àrea d'ECOS, quins dies ho farem, qui serà el responsable, i ho hem començat a implementar ara al novembre, portem molt poquet temps nosaltres. Però, com podeu veure, hi ha una reducció ja del temps de la visita, i el que és més important per nosaltres és que hem pogut encabir la majoria de pacients en aquest nou estàndard. A primera hora, la sala d'espera està buida, la visita és coordinada, no hi ha interrupcions, i sobretot posem aquest indicador, és una papallona que la posem a la porta, i això vol dir pacient en procés d'interrupció de l'embaràs o en procés de dol, amb la qual la gent ja no entra, ja no hi ha interrupcions. I això de cara a les pacients és una millora claríssima per la seva intimitat. A nivell de parts vam fer el mateix, no em vull estendre. Vam fer unes proves, vam fer un nou estàndard, vam provar, vam detectar problemes, vam fer difusió amb la gent de la sala de parts i ho vam implementar. I ho hem implementat també a principis de novembre. Ens preocupava si podríem assumir aquests ingressos a la sala de parts amb la voràgine que de vegades tenim a la sala de parts, però hem pogut fer bastant bé. 90% de pacients, 11 de 12, tenim un pla de contingència per quan no ho puguem fer. A l'interval de part correctíssim, igual que quan ho fèiem abans, a la consulta d'infermeria externa, menys mobilitat de la pacient, millora de l'acompanyament, l'equip de llevadores, l'equip d'auxiliars a sala de parts s'ha implicat a tope, i alta directa a domicili. Estem començant, tenim clar que hem de seguir, monitoritzarem uns indicadors perquè problemes tenim, però aquests problemes són una oportunitat de millora i d'anar ajustant. I en el futur tenim pendent també millorar la visita a la quarantena i la documentació. I per mi aquesta dia és la més important, que és el que hem estat comentant. Hem après a veure el procés globalment posant la pacient en el mig. Ara sabem que no fa falta tenir-ho tot perfecte per començar a millorar, que podem començar a millorar i que els problemes són oportunitats de millora, i sobretot per veure una visió global del procés necessitem el treball en equip. Abans ho fèiem tot el millor possible per separat, ara ho fem junts, i això motiva molt a l'equip que estem cada dia al costat d'aquestes pacients. Gràcies.